recorregut el camí de Xalans a Cofrents, un camí que molts de nosaltres coneixem al detall perquè portem lluitant pel tancament d'esta central durant molts anys i alguns fins i tot des d'abans perquè no arribarà a construir-se. Venim ací a gaudir de l'ambient i de la companyia dels amics i també perquè som conscients del perill i la injustícia que suposa el funcionament d'esta central. Estem ací perquè volem i ens mereixem viure tranquils, sense esta espasa de Damocles sobre els nostres caps. Estem ací perquè ens recordem dels desastres de Mayak, Harrisburg, Chernobyl i Fukushima i dels milions de persones afectades i, en molts casos, abandonades a la seva sort. Estem ací perquè sentim que és immoral que es deixi un regal enverinat de milers de tones de residus radioactius als nostres descendents. Estem ací per a alçar la nostra veu davant la potentíssima campanya que està duent a terme el lobby nuclear amb la participació i complicitat del govern per a eliminar les energies renovables i seguir impulsant i privilegiant les nuclears. Estem ací perquè no estem disposats a callar mentre Iberdrola guanya quantitats indecents de diners a costa de la nostra seguretat i la nostra salut. Estem ací perquè en esta època en què tanta gent està passant-ho tan malament, en què sembla que la crisi econòmica i social que estem patint ho tapa tot, volem recordar que el perill nuclear segueix sent real i que per eixir de la crisi no hi ha una altra fórmula que canviar de sistema, incloent-hi el sistema elèctric. Estem ací justament perquè volem un sistema elèctric diferent, un sistema net, sostenible i descentralitzat, un sistema més barat per al consumidor, més generador de llocs de treball i que ens doni independència energètica. És a dir, un sistema basat en l'estalvi, l'eficiència energètica i l'ús de les energies renovables. I estem ací perquè per una vegada tenim alguna cosa a celebrar, que enguany hi ha una central nuclear menys, que malgrat els esforços del govern per a perllongar-la irresponsablement el seu funcionament, Garoña